Per fer aquest tipus de problemes hem de tenir en compte aquestes 4 coses com a coneixement bàsic. És a dir, la primera és que un angle pla sempre mesura 180 graus. La segona és que la suma dels angles de qualsevol triangle sempre sumen també 180 graus. La tercera és el que s'anomena segon teorema de Tales. És que qualsevol triangle que tingui a la seva base la diagonal d'un cercle, el seu angle és 90. I la quarta propietat és que qualsevol triangle isòsceles que dibuixem sobre el cercle, a la seva base tindrà 2 angles iguals. Perquè, com que això són radis del cercle, tenen la mateixa distància i, per tant, generen el mateix angle en la seva base. Bé, aquest problema, per aquesta propietat 4, ens diu que, com que aquesta distància és la mateixa que aquesta, perquè són 2 radis d'aquesta circumferència, aquest angle d'aquí és el mateix que aquest d'aquí. Per tant, és 58. I pel segon teorema de Tales, jo puc entendre que aquest angle X, que és el que ens demanen, sumat a 58 ha de donar 90 graus. Per tant, X més 58 és igual a 90 graus. Si aïllo la X d'aquesta equació i resto 58 als 2 membres d'aquesta equació, em dona que 90 menys 58 són 32. 32 graus.